I entrem al misteriosament feliç Jesús Ferrer, bon dia. Hola, bon dia. Com estem? Molt bé, avui molt ben acompanyats. Molt ben acompanyat. Avui te deixo Sí, el programa per a tu? com tu vulgues, sí. Jo és que cada vegada que ve esta persona que ve avui amb tu, Sí? com ve ell, l'última vegada també Ho deixes? Ho deixo i funciona deixes, la cosa, i funciona. sola. Sí. Ell Molt ho sap, però ara ho presentaràs tu. Molt bé. Però ell ho sap perquè ho dic, no? Sí. Sí, ja està bé. Molt bé, doncs com vulguis. Moltíssimes gràcies. I no me'n recordava la nova intro, és veritat, t'ho vaig dir que volia esta introducció Pues jo, i m'he quedat, ja ni me'n recordava, perquè parlem de converses d'un dia per l'altre. Avui tenim a Cristòfol Pons Ripollès. Hola, bon dia. Bon dia. És que és difícil d'escriure, treballa al sector de la salut, Albert de la Cinta, però lo coneixem per Amposta perquè sempre està posat en molts de, no sé si dir-li emprenedor social, està en molts de teixit cultural d'Amposta i a la festa del mercat, igual que el Jordi, igual que a mi, en este senyor ens ho trobarem a dos o més puestos fent diverses coses. Pues no res. Hola, Cristòfol. Hola. Sí, què dius? Primerament, no sé com descriure't perquè fas tantes coses que al final ja no sé molt bé com... Bueno, anem fent el que sentim. Com estàs? Pues estic vivint lo present, que és tal com hauríem d'estar tots en consciència, no? I te ho dic, ja ho hem parlat, que ahir es va morir ma iaia, una persona que jo estava molt unit en ella, i avui fem el funeral, llavors, és un moment especial. T'he vingut a buscar al tanatori perquè Sí. jo em pensava dir que estava seria atrás, perquè, clar, té coses més importants que vindre. I, no, al final has dit que sí, doncs, Sí, penso que és important també tocar este tema de la mort, perquè la mort és una realitat que mos fica els peus Poques a terra. vegades he pogut entrevistar una persona que l'acaba d'arrencar d'un tanatori i que esta tarda enterrarà sa iaia. I no res, volia saber com te sents. Pues mira, me sento en un consol molt gran, en molta pena, en molt d'enyor. Aniré passant lo dol, però també un consol i un alliberament per aquesta persona que ha viscut. Ella ha mort en 94 anys, vull dir, ha fet tota una vida que ha sigut molt plena. I penso que la mort és este llindar que s'ha de travessar, l'hem de travessar tots, no el podem negar, hem de reconèixer este fet de la mort, i és un trampolí per a passar en esta vida més plena. Llavors també me queda este consol, no tinc esta esperança. Que bonic, sí. És impressionant, és que aquesta mateixa conversa hem tingut fa un momentet al tanatori i li he dit, en sèrio, dic, això ho podràs dir a la ràdio? Ara, és que m'ha impressionat perquè dic, és que sentir aquestes paraules d'un senyor que ho està transitant avui, normalment mos perdem i normalment el dol pot durar 3 dies, 3 mesos o 3 anys i al dol mos perdem i és normal i tothom té el seu dret a... Però te veig bastant sencer. Sí, jo penso que... perquè ja he anat fent un camí. I pot ser d'algú que parlarem avui, que és el tema de la meditació. Pues la meditació és una eina que ajuda també a preparar-se per aquest camí. Te diré una cosa, Jesús, ara hi pensava, dic, jo fa anys vaig tenir un bon amic que era un pare benedictí a Montserrat, justament avui és la meva de Montserrat, el pare Gregori Estrada, i un dia li dic, què fa, què està fent ara vostè? Diu, doncs vinc de meditar. Dic, molt bé. Dic, què medita? Diu, sobre la mort i l'infern. Dic, com? Què m'està dient? La mort? Diu, cada dia faig aquesta meditació. I em vaig ficar a riure, dic, però què diu? En els anys he anat entenent lo important que és poder aturar-se i fer aquestes meditacions. Ho he entès, Una cosa que em va fer riure al moment i que vaig dir, aquest home no està bé. Doncs després ho he vist. La maduresa m'ha ensenyat que és important estar preparat per tot el que ens pugui vindre, però des del present. Mai alienar-nos ni en el passat ni en el futur que vindrà, sinó des d'ara, des de l'ara i aquí, centrar-nos en això. Que xulo. I en part, a banda d'este
tema que em vas sobtar ahir per WhatsApp, nosaltres veníem a parlar d'un altre tema. Veníem a parlar que esteu muntant un curs, no? Sí, un curs que és un curs d'introducció a la meditació cristiana. Jo pertanyo a una associació ja fa potser uns 4 anys, que es diu Associació Meditatio Catalunya, que pertany a una associació molt més gran a nivell mundial sobre meditació cristiana, fundada per un benedictí també, que es deia John Main, en el seu moment molt criticat, perquè el tema aquest de la meditació sembla que no entri dins el que és la Iglésia catòlica. Ja involuntàriament sembla que vingui més dels budistes, dels orientals, sembla, no sé què, no? Però tots som un, Sí, Vull clar. dir, en això tots som un, Llavors, ell va introduir este concepte de la meditació cristiana que no és més que fer oració contemplativa. El que mos dia Santa Teresa. Santa Teresa, en el llibre Vida, que és la seva biografia, mos està explicant els 4 nivells d'oració. I t'estàs descrivint el que és aquesta oració contemplativa. Però és que això ja mos ve dels pares i mares del desert, que es diu. Ermitanys que vivien isolats, que s'anaven trobant, feien petites comunitats. Aquesta gent, mos bevem d'esta tradició. I és una tradició cristiana que el cristianisme comença dins a la zona oriental. I a vegades, per ser nosaltres occidentals, hem oblidat tota aquesta arrel, no? Tan necessària per avui dia. No, si Jesucrist anava, no, a Muntanyes Oliveres a meditar. Clar, és el que mos ajuda, sí, és el que mos ajuda, no, a alinear-nos el nostre pensament, la nostra paraula i la nostra acció. Harmonitzar tot això, perquè si no anem com Tito sense cap, podríem dir. Jo quan he volgut parlar d'este tema, intento pensar en gent que no ho ha intentat, jo acostumo a dir que la cosa quasi més simple és allò de consultar-ho con l'almohada. És allò de que tens un mal de cap i a vegades només girant de dormir o un problema matemàtic. Jo he sigut molt temps programador i hi havia coses que no sortien, a les 6 de la tarda dius, mira, pleguem. I ens un demà de matí dius, qui ho ha arreglat, este problema matemàtic? I a la llarga m'he donat compte que és un principi de meditació, no? És connectar amb tu mateix i trobar la solució a un problema, que en aquest cas era matemàtic, però podria ser, no sé què fer amb el cotxe, el venc, no el venc, el pis, consultes con l'almohada i després dius, ostres, molt bé, sí, he decidit que seria sí. Això, sí. És el més senzill i a partir d'aquí hi ha nivells. És deixar un espai. Jo penso que la meditació és fer un espai, que estem molt plens de coses i el nostre cap està pensant sempre estem anticipant, o vivim en el passat o anticipem el que vindrà, no mos centrem en lo present i llavors mos perdem. Hi ha el perill de... Tenim aquesta capacitat de previndre tot això. Això és supervivència, però és que a vegades mos perdem i no estem connectats en nosaltres mateixos i en lo present. I notem tot l'alrededor que és agressiu a nosaltres i no és així. Llavors jo penso que la meditació mos ajuda a reconnectar. Centrar-te una miqueta. Molt bé, i com funciona el curs este? El feu al casal, no? El farem al casal, però no a la planta baixa, sinó al segon pis, que es diu l'Aula Magna. Llavors seran 4 dimecres del mes de maig, de les 7 a les 8:30 de la tarda. I bueno, llavors el curs serà una mica especial, perquè la noia no el donaré jo, lo donarà una xica que és psicòloga des de Barcelona, la Mireia Poch, i és coach també, fa molts anys que està en el tema de meditació i fent cursos, i llavors mos connectarem des d'allà, en el projector i tal, bueno, farem una mica d'arreglo per allà, i bueno, pues ho farem en conjunt. La gent que estiguéssim allà, no cal que s'apunte ningú, que la gent arribi, s'assente i llavors farem este curs introductori. Està bé perquè a l'haver gent físicament a la mateixa sala, les energies canvien, no? Perquè jo he intentat meditar a casa i en seguida tinc que anar a posar la lavadora i pots parar en qualsevol moment, però sense voler tenir una persona davant que també tanca els ulls, vulguis o no, doncs dius, bueno, sostenim-ho, i per error llavors potser avances més. Totalment. Jo, abans ho comentàvem, abans d'entrar aquí, quan diem anem a meditar, malament, no és l'actitud, és relaxar el cos, la respiració, ja ho saps, connectar amb la teua respiració, és anar entrant així a poc. No és, si ho fas com una obligació, això no surt, no va bé. I llavors
també comentàvem, dic que hi ha moments que connectes, hi ha moments que desconnectes, però el fet de que tingues més gent que també ho estan intentant o estan allà fent allò que tu pretens fer, ajuda. I passen coses, s'obri una energia especial, arribes a lo transcendent. Jo penso que estem cridats, com a humans, com a humanitat, a transcendir. Transcendir vol dir, ja en parlarem dins el curs introductori, superar l'ego, que l'ego ens acompanya durant tota la vida i s'acaba en la mort. L'ego és la supervivència nostra, però a vegades se mos la lia i mos la lia bastant. Jo envejo en aquell que passa en el cotxe i té pèl i jo soc calvo i comencem a envejar el veí, el salari i la feina perquè a mi me manen això i a l'altre no. Comença a liar-nos este ego i perdem una miqueta el present. I tant, i tant. Doncs bueno, d'aquí va això. És una proposta que jo vaig visualitzar que mos podria anar bé per a la gent d'aquí del poble i dels que vinguen de fora. Una proposta oberta i un cop acabat el curs d'esta iniciació, si hi ha iniciativa per a muntar-se un grup de meditació cristiana, doncs endavant. I ja està. Que xulo. A més, en la meva amiga sempre ho diem que quan s'ajunten dos en nom de Déu, allí apareix, no? Ah, sí, o sigui, clar. Sí, que físicament, quan ens ajuntem uns quants a parlar de coses transcendentals, en aquell moment estem pujant la freqüència que te cagues perquè estem parlant de coses que mos fan créixer com a persona, no? És que, Jesús, Déu simplement és amor i ja està. Per tant, on hi ha dues persones, allà hi ha este vincle de l'amor, allà està Déu. Que bé. No mos hem de muntar més històries. És així, és senzillament això. Més. Pues a endreçar-nos en esta potència d'amor que rebrem. Molt interessant el que expliques. No sé si vols explicar el tema del primer dia o si vols explicar... Sí, bueno, les 4 sessions, sí, són uns punts que em van passar. Jo este curs el vaig fer fa 4 anys i jo segueixo meditant. Fem trobades nosaltres també a nivell de Catalunya, diverses vegades a l'any, i després faig la meditació online, que a vegades dius, tinc gent a la pantalla, i dius, com se pot meditar així? Dius, al principi sembla una mica estrany. Ah, sí? Fas meditació online? Però hi ha que veure. Ostres, ajuda, Sí? Fiquem la càmera allà, que dius, com una mica de control. Jo a vegades la tanco perquè dic, vaig a tancar el foc que estic cuinant, o estic fent no sé què. A vegades me disperso, Però el fet de que hi hagi més gent connectada, veus aquesta energia que dius tu, que puja. Hi ha alguna cosa que és... I en el temps vas entrant en aquesta cosa i veus que algo està canviant a la teua vida. Fes la vida més conscient. Clar, perquè llavors és com el gimnàs, no? O sigui, tu vas al gimnàs i arribes cansat en agulletes, no sé què, i agafes la vida el dia amb més ganes. Això és el gimnàs de la ment, no? O sigui, ja t'enfoques al dia, i si aquell dia tens una reunió complicada, tens un no sé què complicat, pues respires 3 vegades i ja està, i t'encomanes al que cregues i entres a la reunió, però havent meditat aquell dia i havent-ho fet durant bastants de dies, aquella reunió que podria ser tràgica, la relativitzes, no? Sí, veus una altra perspectiva, sí, totalment. Esta setmana he sentit que els primers viatges que van anar a la Lluna van veure la Terra de tan lluny que van arribar i començar a parlar d'espiritualitat, van començar a parlar com si haguessin vist a Déu, havien vist que tots anem un, i això se li diu la relativització, que els psicòlegs a partir del primer viatge a la Lluna ho utilitzen bastant, de que intenten treure la persona i no només veure arbres, sinó veure tot el bosc, i veure que quan tu tindràs 80 anys, el problema és que dius que tens avui, quan tindràs 80 anys, servirà per a algo? O sigui, quan tindràs 80 anys diràs, ostres, jo per què no he cuidat dels meus fills? Pues tot el que te'n repetiràs d'aquí 80 anys i que agafes en perspectiva, pues avui disfruta els fills, o disfruta els amics, o disfruta la família. Sí. És això, és reconnectar en lo present nostre, viure-ho intensament, este present. Llavors potser no mos cal fer viatges, grans viatges, no cal anar a la Lluna grans coses, ni... veure en relatiu. Sí, llavors, sí, és això. Perquè mos perdem en el dia a dia en la crisi d'avui. La crisi d'avui és que no m'han posat sucre al cafè. Sí. Als 80 anys vols dir que t'interessarà este tema? Sí, que al final, ara discutiràs en la cambrera,
no t'ha tornat bé el canvi. Sí, bueno, això és part de la maduresa de la persona. Jo penso que quan arribes en este moment ets capaç de riure-te'n de tu mateix, que és tan sa, tu ja ho saps, i bueno, forma part d'este creixement que se mos dona en la vida, no? De l'oportunitat d'anar madurant i creixent i arribar a transcendir el que t'havia dit jo. Arribem a transcendir. Pues bueno, els 4 punts que es tractaran és què és la meditació cristiana i com se practica. Un altre dia es farà els fruits que dona la meditació cristiana i la seva complementarietat en altres formes d'oració. Un tercer dia, deixar l'ego enrere, que jo abans ho comentava, dic, no sé com ho plantejarà ella, jo l'ego no el podem... Sí, lo tindrem sempre. Lo tindrem sempre. Ojalà estéssim il·luminats un dia i hasta hi deixéssim el cos. Hem de conviure. Hem de conviure. Hem de ballar en les nostres sombres, Sí, perquè quan comences a meditar, ja ho saps, tu que ho fas també, en el silenci van sortint aquelles coses que mos fan temor, tenim moltes temors dins, tenim moltes sombres i això, doncs bueno, hi ha un autor, ara no em facis dir qui és, però diu, hem d'aprendre a ballar en les nostres sombres. No les podem foragitar, però estan allà, però hem d'aprendre a ser esta llumeta que les il·lumina i a poc s'aniran dissolvent. I després l'última sessió serà parlar de les arrels de la meditació cristiana i algo una mica difícil que és crear l'hàbit de meditar. Crear els hàbits. Com tot en esta vida és crear un hàbit. I, bueno, doncs ho intentarem. Jo ho recomano profundament, jo medito de fa temps. He tingut èpoques que tampoc ho he abandonat i m'ho noto, perquè trobo que agafes el dia amb més ganes. O la nit, perquè pots meditar a qualsevol hora. Però vull dir que la setmana, quan tens una tragèdia molt tràgica, i tu et més que allò és una tragèdia, perquè a mi l'altre dia em va trucar, em va convocar el director de l'institut i em volia fer una reunió i em vaig assustar. O sigui, quan ens assustem i pensem, ostres, se te'n pot anar a la boca la testosterona, pots contestar malament i possiblement allò simplement no era un toc d'atenció, era una observació. Però si entréssim al conflicte, clar, el conflicte està armat en seguida. A la que veus una xispa dius, aquell me vol robar parcel·la, espai, salari, lo bolo, no sé què, i sempre estem com a competint i al final quan passen les coses dius, bueno, no era per a tant. Sí. Les temors només porten a bloquejos i agressivitat. Llavors hem de vèncer esta temor. Per això es fa en consciència. I llavors, clar, quan baixes una miqueta no? O puges la freqüència, no sé com dir-ho, que baixes una miqueta l'ansietat. Sempre revolucions, sí. Vulguis o no, en aquesta reunió entres més tranquil·let i simplement escoltes i et deixes portar i deixes fluir. Deixem-nos fluir, deixem-nos de fluir. Sí, perdoneu, que ja he vingut. Ai, ja he fet el recado que tenia que fer. Has fet un recado? Sí. Nosaltres aquí de xarreta. Ja ho he vist. És bon paio. Sí. Haurem de quedar fora de la ràdio. Que ens ha acabat el temps ja. Sí. Que és molt interessant tot el que estàveu dient. Suposo que teniu segones i terceres parts. Sí. Ja arribaran, que a veure si veniu més vegades i feu la xarreta, que sé que molta gent està agafant apunts. Molt bé. Moltes gràcies, Cristòfol. Gràcies, Jordi. Moltes gràcies, Jesús. Fins a la propera. Cristòfol, t'acompanya el sentiment. Gràcies, Jesús, gràcies.